tens amb aquest passatger 2.200.000 que aquest matí hem pogut donar aquí a la parada de Guimarà, una parada que és la més important de la ciutat amb nombre de càrregues i descàrregues, i un usuari doncs, que amb la seva rutina habitual s'ha trobat amb la grata sorpresa. A les dades el que refermen és la tendència a l'alça i la recuperació del servei de bus en els seus millors moments. No? Hem assolit xifres sorprenents com hi ha més de 10.000 passatgers diaris, ja més d'un dia, i per tant són dades molt, molt, molt importants. Vol dir que els barris, sobretot, estan responent molt bé a l'ús del bus per anar al centre. No? A partir del 2008 va començar el tema de la crisi, es va rebaixar una miqueta el servei, i ara, doncs, tal com ha dit el regidor, doncs estem molt, molt, molt contents amb la utilització que tenim del servei. Tant els reforços que hem fet com els serveis addicionals, els usuaris estan responent i està funcionant tot molt bé. És el nostre objectiu, que el bus de Manresa funcioni el millor possible, tant pel centre de la ciutat per alimentar-lo de passatgers i de visitants, com pels barris perquè puguin fer un bon ús i descongestionem els carrers, no sigui necessari l'ús del cotxe pels que vivim a la ciutat.